Dos centres educatius de Cardedeu han rebut el vistiplau per un projecte Comenius. Un centre és el CEIP Dolors Granés i l'altre és l'IES Manel Raspall. L'institut ha presentat un projecte que aposta per l'apropament intercultural. El Comenius és el nom que porta un dels programes que la Unió Europea adreça a la comunitat educativa de cara a promoure intercanvis pedagògics i col·laboració entre els centres escolars europeus. El nostre centre fa uns quants anys vam tenir un Comenius, nosaltres érem socis d'un programa que es deia El Benefici de l'Aigua, que coordinava un centre de Londres, i ara, passat aquests anys, hem cregut oportú que tenim prou capacitat per ser nosaltres els coordinadors i vam fer el projecte que es titula La mirada de l'otro, el diàlogo de la cultura, la cultura del diàlogo. Com veieu, és un programa intercultural. Vam pensar que seria una cosa molt, molt interessant, perquè en els Comenius hi ha intercanvis, hi ha treballs comuns pedagògics, però sobretot està basat en això, en implicar el professorat i sobretot l'alumnat a fer una cosa comuna amb gent que fins i tot no coneixes directament. I nosaltres no volem fer una cosa excessivament complicada, sinó molt senzilla. O sigui, tenim com uns centres d'interès, en aquest cas serien els sentits, que ens portarien doncs, a tractar a partir de la imatge, del so i del gust, etc., doncs, el tema aquest de la interculturalitat. També d'entrada es pensa en un film que utilitzaríem com a punt de referència, que veurien tots els alumnes i faríem un tipus de videofòrum en base d'un tema aquest d'interculturalitat que estem doncs, a punt de pactar.